és el que tu creus que porten les consultes fetes, les que ja estan previstes de fer i les que estem preparant com aquí, i de què creus que són símptoma o què posen de manifest? Bé, les consultes són un punt d'inflexió en la nostra història. És una cosa que no havia passat mai en 300 anys d'ocupació de les tropes espanyoles, per dir-ho d'alguna manera així ben guerrillera, i és un... Jo penso que és un punt d'inflexió. No ens havíem trobat mai en aquest país que la societat civil s'organitzés d'aquesta manera i amb aquest voluntariat, més de 60.000 voluntaris en les 3 onades de consultes que s'han compromès amb aquest fenomen, i sobretot el que penso és que posen el debat de la independència sobre la taula, no? Un debat que fa molt pocs anys, molt pocs, era un tabú absolutament, i els independentistes érem 4 friquis marginats i que no sé què, i que demostra, i per tant és símptoma de que la nostra societat està madurant, de que està la nostra societat creixent, de que estem veient que exigir el dret d'autodeterminar-nos és el mínim que podem fer i el mínim que podem aspirar. I tu quins creus que són els missatges que des de les plataformes que intenten organitzar la consulta, i en el cas més concret de Tarragona, hem de donar a la gent perquè s'involucrin, perquè siguin voluntaris, perquè ajudin, perquè sigui possible fer-ho? Quin és el missatge? El missatge és que exigim democràcia. Jo penso que al poble català hi ha una idea, hi ha un sentiment que ens vertebra tots, els independentistes i els no independentistes, els àrabs amb els cristians, els negres amb els xinesos. És que tots tenim un profund sentiment democràtic molt arrelat. No en va, som de les primeres nacions mundials que ens vam inventar al Parlament, amb el Consell de Cent, no en va l'antifranquisme democràtic, doncs naixia i tenia força a Catalunya, i això ens vertebra, aquest sentit absolut de tolerar les majories que surtin, de tolerar la veu del poble, de respectar-la. I per tant el que estem fent els independentistes posant les consultes és posar el sí i el no, perquè evidentment els cartellets amb el no els retirem pas, i per tant el que estem dient és volem ser demòcrates de veritat. I aquest tabú que fins ara ens feia iuiu perquè encara ens feien molta por els espanyols i els seus tancs, aquest franquisme, aquest postfranquisme que no s'acaba d'acabar i que el Constitucional és una prova ben evident, doncs estem trencant aquesta por, i hi ha una cosa que per segur que ens uneix a tots els catalans, ja et dic, de tots els colors i sensibilitats diferents, que és el respecte per la democràcia. I això és molt important, i això és exactament el que volem, i per tant penso que tota aquella gent de Tarragona que cregui en la democràcia i que cregui que aquest poble ha de ser sobirà i que per tant ha de tenir dret i ha de tenir veu des del seu propi Parlament, etc., doncs em sembla que és un moviment fantàstic com per adherir-te i fer-te voluntari. I què penses tu de les postures que van sorgint, sobretot des de les últimes experiències, en les quals la participació en alguns casos no ha arribat al 15%? Mira, la participació de les torres, de les columnes aquelles que van a Sant Adrià del Besòs, que és una població que està al costat de Barcelona i que tenen 3 xemeneies horroroses a primera línia de mar. Es va fer un referèndum l'any passat, em sembla, per veure si les treien o no les treien. En aquell referèndum van votar el 9% de la gent de Sant Adrià, que van decidir que es quedessin. Ningú, perquè hagués votat el 9%, va dir que aquelles consultes no tenien sentit o que... No, perquè quan es parla de democràcia, el dret a no anar a votar i no participar també hi és. Per tant, també van dir, em sembla, amb el referèndum que només havia votat el 30% del poble de Catalunya. És molt fàcil, els que volen desacreditar aquestes consultes, dir que només el 20% o el 14% va votar. Diu, ja, però és que són unes consultes fetes sense institucions, sense diner públic, sense els mitjans, perquè els mitjans no hi són, només apareixen un parell de dies abans per dir es farà això. Al contrari, saben, aquesta gent que ens critica per la baixa participació, saben que és tan important el que estem fent, que dient-nos que no té cap valor i que són 4 gats els que van a votar, ens estan reafirmant que anem pel bon camí. I a la gent que el dia que arriba la consulta del seu municipi contesten dient que no van bé ells i que no cal anar a votar, tu què els diries? Que no cal anar a votar perquè no són vinculants, per exemple, les consultes, això és una cosa que es diu. Que no van bé, no? En plan de, a mi no m'interessa perquè no és vinculant, exacte.
Si diuen que no és vinculant em fa gràcia perquè fins i tot la votació, el referèndum per l'Estatut de Catalunya tampoc ho va ser de vinculant i ja ho hem vist, que de vinculant res perquè el Constitucional se'l passarà pel forro. I és que ni el de l'OTAN va ser vinculant l'any 84. Si el poble d'Espanya hagués dit no volem entrar a l'OTAN, hagués entrat igualment. O sigui que la vinculació aquesta tan important, quan els importa fan veure que existeix i quan no els importa no. Això per un costat. I l'altre... Això de que no va amb mi, no? El no va amb mi. Bueno, si algú creu que la independència no va amb ell, que no vagi a votar, està molt bé. I si algú creu que al contrari, que li pot anar en contra, doncs té una papereta que diu no, molt clarament, i que pot votar que no. I qui creu que té més ganes d'anar a la platja que anar a votar, doncs també està en el seu absolut dret. O sigui, el que té la democràcia és que no ens obliga res a ningú, és demanem l'opinió. I creus que és positiu que diversos municipis es vagin animant a fer també la consulta a casa seva? No és positiu, és que és històric i ara no som capaços de veure-ho perquè no tenim la perspectiva suficient, però estem trencant tabús, i tabús en cada un de nosaltres, tabús mentals, aquelles pors tan intrínseques en el catalanisme de tota la vida, que si dius això a veure si et faran fora de la feina, no tindràs problemes amb la Guàrdia Civil, o la gent et mirarà malament pel carrer. L'independentisme s'està desacomplexant i això és el millor que ens pot passar, i per tant aquestes consultes a cada poble estan dient, i a més estan dient una cosa molt important, que és el discurs dels constitucionalistes i espanyolistes que diuen és que aquest no és el debat que realment interessa a la gent interessa el terrorisme, el treball, o no sé què. Dius, bueno, doncs per no interessar a la gent, Déu-n'hi-do els municipis que s'estan organitzant i Déu-n'hi-do un moviment que aglutina 60.000 voluntaris i sense ni un sol diner institucional. Vull dir que està canviant les coses, les està canviant. Avui mateix l'Antonio Franco publica un article en el periòdico, evidentment ridiculitzant les nostres consultes. Bueno, és que és molt important que l'Antonio Franco hagi de fer un article ridiculitzant les nostres consultes, perquè ja les està posant en un article en el periòdico, que evidentment segurament és un dels mitjans que més repelús li fa aquesta idea. I diu una cosa molt curiosa, l'Antonio Franco, què passarà amb els espanyols o espanyolistes atrapats en una Catalunya independent? Hòstia, jo sóc un catalanista independentista atrapat en Espanya i no em passa res, Antonio. No passa absolutament res, canviarem les normes del joc perquè la majoria d'aquest país decidirà una cosa que ara no tenim, i els que no hi estiguin d'acord, com ara jo no estic d'acord amb el món en el que visc i en la Catalunya en la que vivim actualment, doncs ens aguantarem. O sigui que és molt, molt més important del que ens pensem. I el anar insistint, perquè cada cop que estem més lluny de l'Arenys de Munt ens sentim com més tontos, i això vols dir que val la pena? No, val la pena, perquè cada feina que feu a cada ciutat, a Reus, a Girona, a tots els llocs on he anat a promocionar allò de les consultes, cada poble, la campanya que esteu fent els voluntaris és essencial perquè la independència l'aconseguirem amb cada un d'aquests vots, amb cada un d'aquestes sensibilitats. I us encoratjo a que continueu i que sobretot tingueu aquest sentit històric de que esteu fent una cosa que canviarà el futur del nostre país. I ja per acabar, en la línia del que deies tu, moltes són les plataformes que t'han demanat el teu suport o unes paraules com nosaltres, i que ho agraïm de debò. Et sents d'alguna manera un dels padrins del món artístic català de la consulta? No, em sento l'actor artístic independentista que surt de l'armari, que s'ha quedat més sol que la una, perquè em pensava que darrere meu vindrien tots i m'he quedat, com pots veure. Sí, l'independentisme en el món artístic també existeix. El que passa és que l'artista, com que viu del públic, i el poble català és un poble molt acollonidet, i a veure si ara diré el que penso i la gent deixarà de venir-me a veure al teatre, doncs a mi també em passa, doncs no ho diuen en públic, m'ho diuen en privat quan som en un d'això. Sí que sóc una mica la moreneta d'aquest moviment, però no pas perquè jo hagi volgut, sinó perquè vosaltres m'ho demaneu. Molt bé, doncs moltes gràcies. A vosaltres.